Doncs, Déu vos guard, bona tarda a tothom. Alcaldessa de Queralbs, regidors, president de la Fundació Catalana per l'Esport, esportistes, companys. Benvinguts en aquest Consell Comarcal del Ripollès, amb aquesta taula rodona per parlar de l'esport. Més precisament parlarem de l'esports de muntanya. Es tracta d'una iniciativa en el marc del projecte Pirineu Català 2023, Comunitat Europea de l'Esport, impulsat per la Fundació Catalana per l'Esport, i aquest acte també està organitzat per aquest Consell Comarcal del Ripollès, pel Consell Esportiu del Ripollès, per la Fundació Esmenada i amb el suport de l'Ajuntament de Ripoll, la Generalitat de Catalunya i les Diputacions de Barcelona, Girona i de Lleida. El Ripollès és Pirineu, ja ho sabem, i encara m'atreveixo a dir més, som l'essència del Pirineu català i dels esports de muntanya a Catalunya. L'origen de conceptes com el turisme, l'estiueig i l'excursionisme catalans van estretament lligats als nostres territoris. Puc citar uns quants exemples que ho refermen. El Puigmal ja va acollir algunes de les primeres esquiades documentades de Catalunya. El Ripollès s'hi va obrir el primer refugi de muntanya del vessant sud del Pirineu. S'hi va practicar la primera travessa amb esquís de tot el país. S'hi va fer la primera competició amb múltiples disciplines d'esports d'hivern. Recordem les setmanes d'esports de neu de Ribes de Freser del 1911, on ja s'hi feia el bobsleigh, curses d'esquí, salts, luges, patinatge, organitzat tot això per al Centre Excursionista de Catalunya. Va acollir el primer concurs català estrictament de salts, el 1913, al Taga. Tot això sense obviar que actualment la nostra comarca té 3 estacions d'esquí, dins dels seus límits. Vallter 2000, Vall de Núria i una part de la Molina, amb tota la infraestructura tècnica, turística i de coneixement adquirit que això implica. També podem citar que el Ripollès és la comarca amb més curses de muntanya. De vegades, d'alguna manera, se'ns mira com per sobre l'espatlla i se'ns diu que no som Pirineu, que som pre-Pirineu. Mireu, una cosa és la vegueria de l'Alt Pirineu i l'altra l'Alt Pirineu geogràficament parlant. Tenim un relleu abrupte, amb alguns dels cims més alts i emblemàtics de Catalunya, com el Puigmal, o Bastiments, antics circs glacials i congestes de neu que poden perdurar fins a l'estiu o sobrepassar-lo. Ara hi ha algun canvi climàtic, però hi és, hi ha sigut, i sempre ho hem gaudit. Acollim fauna i flora específica i pròpia de la serralada, com l'isard, l'àguila daurada, la perdiu blanca, les marmotes, el trencalòs, el pi negre, el pi roig, tots avesats a un clima gens aliè a la neu, un fenomen meteorològic que pot sorprendre-hi qualsevol dia de l'any. Bona part de la comarca és geogràficament al Pirineu, i com altres comarques de la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran, tenim part que és pre-Pirineu. Per tant, si compartim característiques amb altres comarques de la vegueria, no hi ha arguments per obviar el Ripollès quan es parla de Pirineu o d'Alt Pirineu. D'aquesta manera crec que el Ripollès està més que acreditat per parlar d'esports de muntanya i crec que hem de ser part imprescindible dins d'aquesta Comunitat Europea de l'Esport. I a més, personalment, com a persona amb bagatge en aquest àmbit, amb el meu passat treballant a les pistes de Vallter i visquent molts anys en un refugi que era el Pastuira, al Pla dels Hospitalets de Vallter, combinació amb el pare Pujol, que jo sempre li deia, doncs em fa il·lusió, molta il·lusió especial participar en aquest acte i d'envoltar-me de referents en aquest àmbit, aquí, a casa de tots, en el Consell Comarcal del Ripollès. Moltes gràcies, doncs, per tots per ser aquí, també els assistents i els que ens segueixen des de la distància a través d'internet. Espero que puguem treure conclusions ben reveladores d'aquesta taula rodona. Gràcies per ser aquí. Bé, i ara, doncs, donaria la paraula al senyor Pere Sus, president de la Fundació Catalana per l'Esport.
Bé, bona tarda a tothom. La Fundació Catalana per l'Esport va creure en el seu moment, ja fa uns anys, que valia la pena promoure l'esport al Pirineu, mitjançant doncs, una nominació que es tenia que treballar amb una associació de ciutats europees de l'esport amb seu a Brussel·les. Aquesta associació, ja sabeu que és una associació reconeguda per la Unió Europea i també per la UNESCO, a París. Bé, nosaltres vam treballar amb tots els consells comarcals del Pirineu, que són 10, segons la informació que vàrem recollir, i vam tractar un a un amb tots els consells comarcals, obtenint el seu suport majoritari, unitari, per aconseguir aquesta nominació i per presentar la nostra candidatura en el Pirineu. L'objectiu per nosaltres, la gent de la Fundació, era clara. Aconseguir dues coses. Aconseguir que el Pirineu augmenti entre els seus habitants la pràctica de l'esport, amb les diferents vessants que acull el Pirineu, i també, per què no dir-ho, com a eina que ens permeti arrelar la gent al Pirineu i aconseguir que aquesta gent acabi trobant feina, treballant en el Pirineu i vivint al Pirineu. Jo crec que és el gran objectiu, tenint en compte el que estem veient, doncs, una preocupant despoblació de molts pobles. 10 comarques. Les 10 comarques les diré, que són la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, el Solsonès, l'Alt Urgell, el Berguedà, la Cerdanya, el Ripollès i la Garrotxa. Segurament la Garrotxa serà el menys pirinenc de tots, però forma part d'aquest nucli comarcal. Les 10 comarques van estar d'acord. Igualment, les 3 diputacions afectades. La Diputació de Girona, la Diputació de Lleida i la Diputació de Barcelona. I amb tot això ens vam anar a Brussel·les a aconseguir la nominació. Aquesta nominació s'atorga al Parlament Europeu i així ens ho vàrem aconseguir. Això suposa un repte, perquè no oblidem que en el programa que vàrem presentar hi havia més de 100 activitats esportives en el Pirineu programades per aquest any 2023. I d'aquestes 100, 20 de nivell internacional. Campionats del món, campionats d'Europa, etc. Junt amb les que ja habitualment es fan, fa uns dies hem vist una de la Olla de Núria i altres que s'han fent a tot el Pirineu, habitualment, Marxa Bret, etc. Doncs nosaltres volíem que no només es fes això, sinó que servís, repeteixo, per fer una conversió i una millora de l'activitat esportiva del Pirineu. Jo conec el Pirineu, he estat en molts llocs del Pirineu, al Puigmal, a dalt de tot, dormint a Queralbs, vull dir que, i res, jo tinc una casa a Arsèguel, a 10 quilòmetres de la Seu d'Urgell, etc. Els acordionistes. Per tant, conec molt les necessitats perquè sempre m'ha interessat molt el Pirineu. I, per exemple, jo, amb Ferrocarrils de la Generalitat, que gestiona molts d'aquests equipaments d'esquí, d'estacions d'esquí, jo crec que cada vegada més hem de muntar, tenim unes estacions amb unes infraestructures impressionants i que han de poder donar feina tot l'any. No podem mantindre-les només per uns mesos si hi ha neu o no hi ha neu. Amb independència que si el canvi climàtic hi haurà més o menys neu, amb independència d'això tenim una quantitat d'infraestructures que és una joia. I en falten més, i tots en som conscients, i tenim moltes necessitats, i tenim distàncies, i les infraestructures no són les que ens voldríem, i els ajuntaments no tenen un duro, i així ens anem.
però el meu pare sempre ho deia, el país el fa el poble. I som el poble els que ho hem de fer i tirar endavant. I crec que això és el que hem d'aconseguir. L'esport és una eina extraordinària per arrelar la gent. Jo parlo aquí a Ripoll, amb una sensibilitat especial amb aquest tema, però jo crec que aquest és l'objectiu que hem de perseguir, arrelar la gent, que l'esport sigui una eina, no l'única, però una de les eines importants amb un escenari que tenim que és meravellós, de muntanyes, de rius, etc. I que quan la gent, sobretot la gent forana, la gent que no coneix el Pirineu, ve a visitar-lo, doncs queda meravellat del que tenim. Moltes vegades, sobretot el president de l'associació aquesta de societats europees és un italià i coneix molt bé els Dolomites i els Alps, però em deia, escolta, el Pirineu que teniu és meravellós el que teniu. I aquesta cosa és la que hem de fer, de valorar. És la que nosaltres ens hem de convèncer, insisteixo, al servei de la gent del Pirineu. Jo hi diré 3 coses. Jo vaig participar a l'organització dels Jocs Olímpics de Barcelona 92 i, com sabeu, va ser un èxit. I em feia il·lusió que el Pirineu català, el Pirineu, tingués uns Jocs Olímpics d'hivern. No parlaré del plantejament, perquè clar, el resultat és desastrós, però jo crec que vam perdre una oportunitat per fer les coses malament. I ho dic com ho penso, i ho dic em sembla un fonament de raó perquè tinc masses informacions que em porten a aquesta conclusió. Això ha passat, ara tenim això s'acabarà, continuarem gent, continuarem tenint activitat esportiva i això és el que hem de promoure, activar i sobretot amb una xerrada com la tindrem avui, veure quines deficiències tenim i quines solucions podem tirar endavant. Quines solucions podem tirar endavant. Moltes vegades la solució és molt fàcil, dir, escolta, que l'Ajuntament em doni una subvenció i m'ho pagui. Això no és una solució. Això ja sabem que no és una solució. Les solucions són d'altres. I hem de posar-hi imaginació per dir, i perdoneu que faci una referència familiar a allò que deia el meu pare, Catalunya és un país que l'ha fet la gent. Fem-ho nosaltres. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies, senyor Pere Sust. I ara, doncs, sí, ja seria el moment de començar aquesta taula rodona. Nosaltres ens retirarem i donarem pas als ponents d'aquesta taula rodona que entenem que serà molt profitosa. Vinga, gràcies. Bona tarda a tots i a totes. I primer de tot donar les gràcies a en Lluc, que és el que em va enganyar per venir aquesta tarda aquí. Però tractant-se d'esport i d'aquest sector, com que tinc bastanta afinitat perquè vinc del món de l'esport i també em dedico professionalment al món de l'esport i m'he sentit bastant identificat amb el que parlava, ara no recordo el nom, del senyor Sust i l'Amadeu, que també ens coneixem d'allà i hem tingut relació amb projectes conjunts i tot. I donar-vos les gràcies a tots per venir i molt content de veure-us alguns que ja ens coneixíem. I jo m'he posat que seria el moderador i el dinamitzador. O sigui que començarem una mica a fer... Les preguntes no les he preparat jo, Jo les he fet les preguntes que m'han donat i a partir d'aquí, no sé, seguim un ordre, l'ordre de Laia, que et sembla que jo crec que... el que m'has posat i així ens liem, val? Doncs seguirem, comencem pel senyor Jordi Pujol, que és un gran veterano de l'esport, no només de l'esport com a esportista, sinó també com a professional en el món de l'organització de grans events i de nivell. Per qui no el coneixi, Jordi Pujol és fill de Camprodon, fill també de la persona Josep Pujol que va crear, com deia l'Amadeu, l'estació d'esquí Maiter 2000,
podem dir aquí que una de les persones més emprenedores que hem tingut a la vall, perquè el nivell del projecte que va fer a dia d'avui posat al cap és una locura. I bueno, en Jordi, a part d'haver estat treballant a Vecter, em sembla que inclús hem posat paravents junts, a part d'entrenar junts, vam estar treballant d'entrenadors junts, també hem posat alguna vegada paravents junts, hem treballat a Andorra junts, i ella la seva trajectòria ha estat ara més fora de Catalunya, però això també ens irà bé perquè ens podràs aportar molts punts de vista que crec que ens poden anar molt bé per millorar moltes coses que hem de millorar aquí. Ja que estàs voltant ja a nivell del FIS tot el món, a nivell de tècnic, no? Per preparar pistes i tot, vull dir que tens bastanta informació per poder aportar amb el projecte que deia el senyor Sust, que volen tirar endavant. I segur que ens pots donar molts apunts per poder millorar. Bueno, Jordi, tinc dues preguntes aquí, si en surt alguna altra ja te la faré, i si tens alguna cosa que voleu aportar a vosaltres que no us hagi preguntat, crec que hi ha llibertat perquè cadascú deixi anar una mica d'informació, no? Doncs vinga, et faig la primera. I tu, Jordi, quan deia ara que tens una llarga trajectòria en el món de l'esquí, de competició, de creació de competicions d'alt nivell, a nivell mundial, a nivell d'Europa, vas arrencar, jo recordo com vas arrencar també la Copa del Món i Copa d'Europa d'Andorra, perquè estàvem en aquell moment allà tots dos. En aquest àmbit, cap on creus que ha d'evolucionar el territori dels Pirineus i les seves administracions, o les estacions d'esquí? Has de parar, el teu? A veure, això de voler arribar a fer uns campionats del món, primer s'ha de creure... O sigui, hi ha una part esportiva i una part de donar a conèixer el lloc o la regió al món. I això en aquest cas és el que va passar. En aquest cas, doncs, jo soc d'aquí a Camprodon, com ha dit en Jaume, però Andorra doncs, em va fitxar per aquest tema, no? Per portar la part esportiva, juntament amb un senyor que també va estar als Jocs Olímpics, que era el Conrad Blanc, i ell es va ocupar més de posar la regió al nom, en aquest cas Andorra. No? Llavors, sempre que hi hagi en el cap muntar uns campionats d'aquest nivell, campionats del món o així, hi ha d'haver la part esportiva, s'hi ha de creure, hi ha d'haver els esportistes a darrere, però és molt important l'objectiu de donar a conèixer la regió. Llavors, bé, aquí les instal·lacions hi són, a Catalunya, i possibilitats n'hi ha, el que passa que s'han de posar d'acord en molts àmbits, no? Dir, volem posar els Pirineus al món, que ens coneguin, que sàpiguen els suecs doncs, que aquí també s'esquia, no? Perquè si tu fas una enquesta per ahí pel món sí que saben que els Pirineus existeixen, potser les Dolomites, així, però més enllà d'això ens relacionen massa amb els tòpics d'Espanya, no? De platja i toros, a vegades, i paelles, no? I no és així. Catalunya és molt, molt gran, hi ha platges boníssimes, però hi ha muntanyes boníssimes. Llavors, bé, s'hauria d'ajuntar i creure en això, no? Posicionar... És una molt bona plataforma, uns Copes del Món o Campionats del Món, per posar el Pirineu en el mapa, que la gent conegui. I sí que l'esquí de muntanya s'estan fent Copes del Món, però l'esquí de muntanya està creixent, ara serà olímpic i pot ser que més endavant doncs, sigui més conegut mundialment com a esport, però encara no ho és. L'esquí alpí sí que ho és, es practica moltíssim a tot el món. O sigui, hi ha països que està creixent cada any moltíssim. Aquí potser a la part mediterrània baixa una mica, però si ens anem a Estats Units, Canadà, Sud-amèrica, inclús Àsia està pujant moltíssim, el nord d'Europa, fins ara l'esquí de fons, ara l'esquí alpí està pujant moltíssim. Bueno, és una manera d'entrar en aquest circuit i donar-te a conèixer, no? El Pirineu. I bueno, jo hi crec moltíssim, de fet la prova ha sigut doncs, amb Soldeu, Andorra, de passar de ser una estació normal dins el món, en 5 anys va ser la 6ena al món en venda de forfets. Això vol dir que el 2012 a la Copa del Món va donar a conèixer Soldeu. No? I en aquest cas crec que a Catalunya, potser no uns Jocs Olímpics, que estem parlant d'una cosa molt gran, potser massa gran, però començar doncs, Copes d'Europa, Copes del Món i ser fix en el calendari pot donar a conèixer doncs, les valls del Pirineu
i no només que coneguin la Costa Brava i Barcelona, sinó que també el Pirineu. I què creus que, a nivell de país i d'organització, com tenim aquí, què creus que s'hauria de millorar per poder arribar a aquests objectius? Que ens parles ara d'una Copa del Món, tu coneixes les estacions que les coneixes i crec que últimament també has fet alguna cosa per la FIS Ferrocarrils. Què creus que pot cavalla per aquí o que s'ha de millorar per poder arribar a aquests objectius que són bastant... Bueno, ara des de fa... Aquest serà el 5è any que treballo per la Federació Internacional i jo preparo, com has dit, les pistes per la Copa del Món, Copa d'Europa, i llavors a l'estiu el que faig és voltar per tot el món mirant les pistes, faig de coordinador, tenim un checklist amb tots els organitzadors, mirem des dels hotels, els ski rooms, l'organització com la tenen muntada, ajudo els organitzadors a muntar l'esdeveniment. I quedaria esperar, hi ha països com Bòsnia, Romania, que estan apretant moltíssim, Suècia, Noruega ja fa temps, però estan apretant encara més ara, perquè volen estar dins aquest calendari. I llavors, aquí simplement el que falta és la voluntat, està claríssim, perquè les muntanyes hi són, les instal·lacions hi són, la voluntat i que tothom vagi a una. I potser falta també, comparat amb altres llocs, com ha dit el senyor Sus, Dolomites o els Alps, el creure-s'ho, no? El creure's de lo que tenim i anar tots a una, no? Per exemple, com ha dit, a les Dolomites és dels llocs que més ho viuen la gent. Jo et puc dir pistes mítiques com a Kitzbühel, que és el número 1 al món. La pista, cada 200 metres de pista és d'un poble de la vall. Vol dir que cada 200 metres el cuida un poble de la vall. Com si fos la vall de Camprodon, els primers 200 metres el cuida 7 cases, estiu i hivern. Tallen l'herba, treuen les pedres, a l'hivern posen les xarxes. 200 metres següents, Vilallonga. 200 metres següents, Llanars. I això ha passat de generacions, d'avis a pares, ara a fills, i forma part de la cultura. Llavors, aquí una mica la cultura de muntanya, sí que tothom s'ha acostat a la muntanya perquè l'esquí de muntanya s'ha posat de moda, tothom va, potser massa gent i tot, que no té l'experiència per fer-ho, però s'ha posat de moda, però la cultura no hi és, no? Llavors, això ens hauria de sortir ja dels pobles, creure més en el que tenim, i la prova és que els esquiadors ara que hi ha l'estat espanyol, quasi la gran majoria són de ciutat. Alguna cosa està passant aquí. La gent del poble no creu en això, o no hi creu prou, i crec que haurien de construir des de les institucions dels pobles, ajuntaments, el que sigui, esquiclubs, doncs fomentar molt més del que tenim a les valls. I al final, és una forma de vida. L'esquí, en aquest cas, jo parlo del meu esport, és un esport que pots viure. Vull dir, tu pots estudiar i al mateix temps pots estudiar una carrera, al mateix temps et treus un títol de monitor, pots fer de monitor els caps de setmana, tu saps. Pots treballar, pot ser una sortida laboral de futur. I crec que s'hi ha de creure i tirar-ho endavant perquè s'està perdent una mica. La cultura de veritat de muntanya s'està perdent una mica. Tu creus que ha influït haver nascut a la vall de Camprodon, al Pirineu, per dedicar-te al que t'has dedicat? Segurament que allà on estic ara potser hagués sigut més fàcil si hagués nascut als Alps. La veritat és que quan vam fitxar la Federació Internacional, ells, els meus companys, tenien el dubte al principi com s'agafaria un lloc com Sant Anton o Kitzbühel, aquests llocs emblemàtics dels Alps. Que hi és un torero, no? Que hi anés un espanyol, en aquest cas, clar, a donar ordres, no? I el símil seria a les ventes, plaça de Toros n'és un noruec a donar ordres. I al final, fent la feina ben feta i sense donar lliçons a ningú, sinó ajudant, doncs ho tires endavant. Però, clar, evidentment, si no hagués nascut on he nascut, segur que no estaria aquí. Molt bé, l'altra pregunta és...
L'altra pregunta és, els Pirineus, em diu, hàndicap laboral o oportunitat per tot l'any? Jo, a veure, el hàndicap laboral ara està una mica tot arreu, no només als Pirineus, està una mica tot més precari, més que res perquè els sous que puguis tenir també, parlant de la muntanya, en una estació d'esquí o així, si els comparem amb els preus dels lloguers, doncs està una mica desfasat. Llavors és complicat viure tot l'any, això si un noi jove ho pot fer. Jo quan treballava a Nova Zelanda anava tot sol i vivia com un rei. Si hagués hagut d'anar amb la família no sé si hagués pogut viure com un rei, no? Llavors aquí sí que hi ha un desfase, però sí que hi ha oportunitats, però com t'he dit, no? Hem de tornar a creure en el tema i que això pugi amunt i hi haurà més oportunitats per la gent jove. Molt bé, de moment fins aquí. I ara ja passem a l'abril. Fa molta il·lusió veure noies tan joves i tan capacitades i tan emprenedores. L'Abril, per qui no la coneixi, actualment és campiona de Catalunya de ciclocross, subcampiona de la Copa Catalana Internacional i campiona de la Supercup Shimano. Felicitats. Gràcies. Per això, tan jove. I bueno, el Ripollès és una de les coses que m'hi vaig emmerdar fa temps, va ser en presentar un projecte sobre de BTT, que es deia Zona BTT, precisament perquè crec que el Ripollès, per mi, és la capital del BTT, per la varietat que té. Així com en estacions d'esquí ens pot batre tothom, caminant ens pot batre molta gent també. En BTT sempre he cregut que era de les disciplines més fortes que podem... Primer perquè pot venir des d'una família amb la via verda fins a gent que vulgui fer enduro i fer coses ja de més alt nivell. I per aquí al mig hi passen tots els altres d'això. Llavors tu també ets nascut al Ripollès, o sigui també per tu deu ser una facilitat, no? Perquè és un bon espai per fer-ho. Creus que si haguessis nascut a les Terres de l'Ebre la teva passió seria la mateixa? Crec que no hagués estat el mateix, perquè la BTT aquí, sense les muntanyes, no aniria enlloc, i crec que si hagués nascut allà, pues, al ser tot més, no dir-ho les muntanyes que hi ha aquí, més pla, pues, no m'hagués ajudat tant, i tot això. Des del punt de vista d'una persona jove i esportista, trobes alguna mancança de viure aquí? O sigui, a nivell de futur, veus probable seguir-te quedant aquí, trobar alguna cosa perquè puguis viure d'això i quedar-te aquí a la vall? I en plan, es pot fer moltes coses, i com que la veritat és el que m'agrada a mi, m'agradaria en plan ensenyar més, en plan ensenyar a la gent que aquí es pot fer BTT i que es poden fer moltes coses amb la bici. T'has plantejat també, per exemple, com deia en Jordi, això no ho diu aquí però t'ho dic jo, perquè jo m'hi dedico i més aquesta setmana estic fent amb turoperadors belgues. Doncs estem fent un projecte per venir un grup a fer BTT aquí, però jo el que trobo, com deia en Jordi, que s'ha perdut la cultura de muntanya i no trobem, ja no hi ha relleu, per exemple, diria de bicicleta. Ara actualment soc jo, aquí em sembla, però no hi ha relleus del jovent. Els guies, mira, són tots viejos, aquí 2 dies no... Estem molt valents encara, però d'aquí 2 dies haurem de plegar. Llavors, et planteges també poder iniciar un projecte d'aquestes característiques, a nivell de guia, d'empresa? Sí, perquè, per exemple, jo he hagut d'anar a buscar el meu equip a Manlleu, perquè aquí no hi ha cap equip bo per poder anar a córrer a Espanya o a Europa o cap a Suïssa. I que els equips d'aquí, en plan, no hi ha. Però m'agradaria fer un perquè es pot fer moltes coses. Molt bé, ja parlarem, doncs. Esports i estudis, has tingut facilitats en aquest aspecte? No. No, ha quedat clar. Senyor Sust? No. Creus que es podria millorar? Crec que sí, perquè... I en què? Foli. Perquè, per exemple, a l'hivern, com que anem a estudiar tot el dematí fins a les 3 del migdia, aquí a l'hivern a la tarda ja està fosc i fa molt fred. I per entrenar amb la bici fora és molt més complicat. I si a l'estudi ens ajudessin, per exemple, ens deixessin alguna hora o 2 pels que fem esport, doncs
estaria molt millor. On has dit, perdona, que no he entès? Que com que aquí a l'hivern es fa fosc molt d'hora, Sí, però que us deixessin a on? Perdona, és que no... a l'institut ens ajudessin amb els que fem esport. Amb els horaris, vols dir, en combinar l'estudi per poder, per exemple, entrenar al dematí o unes hores per d'això? Sí. Vale. Algú està apuntant tot això, no? S'està gravant. Vale, perfecte. No, dic perquè hi ha coses, vull dir-les... Vale, en principi, vols afegir alguna cosa? Crec que la pregunta no me n'han preparat més. Hi ha alguna cosa que vulguis reivindicar, afegir o per poder suportar aquest projecte i que pugui ajudar? Jo crec que hauria d'haver-hi més gent fent BTT perquè és molt guai i més noies. Això és veritat. Que no n'hi ha. Vale, moltes gràcies. I si mentre anem xerrant, si algú vol afegir alguna cosa, em sembla que vosaltres mateixos, Ara m'agradaria parlar amb el Marc, que també ens coneixem bastant, hem treballat junts, tenim la mateixa professió i segur que tindrà moltes coses que dir també. El Marc ve de la rama esportista més de muntanya, alpinista, escalador, esquiador de muntanya també, de pista també algun pinillo, no? I guia d'alta muntanya, d'Oxineu, d'aquí del Ripollès també. Marc, és realment l'esport un àmbit de treball al Pirineu i de turisme? Sí, de fet en Jordi ho ha dit abans, a nivell laboral, sobretot aquí al Pirineu tenim la neu, hauríem de tenir neu normalment als hiverns i aleshores, per tant, per esports disciplines que necessiten el terreny inhibat, esquí alpí, snow, raquetes, esquí a muntanya, doncs òbviament hi ha feina, el que passa és que és estacionari, que costa, que sobre, potser per ser feines que estàs 4 o 5 mesos potser haurien d'estar més ben pagades perquè també hi ha una responsabilitat, al ser estacionàries, després quan acabes l'abril, acaba Setmana Santa i la gent doncs o troba algú corrents o no li ha donat temps a fer calaix, o se n'anen a Sud-amèrica a fer temporada un altre cop allà i és un no paraves empalmant, temporada rere temporada. Sí que hi ha feina, costa, perquè, per sort, hi ha unes titulacions i ara cada cop s'han posat més durs i ara per treballar has d'haver estudiat, però per altra banda hi ha una mancança potser de gent o de condicions perquè vingui més gent a treballar aquí. Però feina n'hi ha. I després, fora de l'estació hivernal, el Pirineu també és una font, un lloc laboral perfecte per barranquers, el tema de tots els guies de barrancs, escalada nosaltres també tot l'any, tenim parets aquí a Ripollès mateix, des de Montgrony o a casa vostra, cap a Coll d'Ares o al Grafajol. I sí, BTT, òbviament hi ha altres esports que surten de la temporada hivernal i que també donen feina. Però bueno. I ens podries donar alguna altra idea del que suposa pel territori una empresa com de turisme actiu o de guies de muntanya, que seria el mateix les dues? Com a nivell de territori, una empresa de turisme, de guies, de turisme actiu, o com li diuen ara, jo crec que a nivell de territori hi ha un parell de beneficis que podríem diferenciar. Un seria la vessant més social i l'altre l'econòmica. A nivell econòmic, nosaltres no deixem de ser empreses que portem gent normalment de fora, de Barcelona, de Girona, Tarragona o de l'estranger, i a sobre els portem, la majoria de vegades, degut a les activitats que fem, sortint una miqueta del circuit comercial turístic que fa el turista normal, de bon rotllo, però Camprodon en línia seguiran anant-hi, o a Setcases, o a Ribes de Freser, o a Núria, però nosaltres, degut a anar a escalar, doncs els portem a Batet, o a Baell, o a Ugassa, i que potser si no haguéssim vingut a fer activitats d'aquestes no coneixerien aquesta part del territori i vulguis que no, tota aquesta gent que ve aquí necessita menjar, necessitarà dormir, necessitarà comprar records quan tornin, necessitarà comprar material i això doncs, en el fons és un benefici econòmic doncs, per aquests pobles, aquests poblets, aquests petits colmados que hi ha a vegades en els pobles aquests o les cases de turisme rural mateix. I a nivell social doncs, perquè també treballem, o sigui, no només portant gent de fora de la comarca, sinó també fem feines per la gent de la comarca. Nosaltres, en el nostre cas,
tenim l'escola escalada i l'equip de competició i és per entendre'ns, és un extraescolar, no? És com pot haver-hi l'equip de futbol o de hoquei, i aleshores doncs això és són activitats que a més no hi eren abans, ara per sort els nanos poden escollir, abans quan érem nosaltres petits, o futbol o bàsquet com a molt, i ara tenen un reguitzell d'opcions, i entre altres doncs això, escalada. A l'hivern també tenim l'escola d'esquí, però no com a escola només per passants, sinó també una escola de tecnificació per nanos, que el 90% dels nanos que tenim són de la comarca. Aleshores jo crec que el benefici a nivell de territori tant és una miqueta social com una miqueta econòmic, crec. Hi ha una pregunta que aquesta la faig jo. Tu com a empresa de turisme o de guies de muntanya, t'has sentit prou recolzat i reconegut? No, costa molt. De fet, és una de les lluites permanents que tenim, perquè som una figura, jo crec que, tu ho saps, desconeguda, vull dir, la gent no sap si som monitors de lleure, monitors de cau o guies turístics o què som, no? I a què ens dediquem. I aleshores doncs, a vegades costa aconseguir tirar endavant projectes perquè no saben què vols o d'on vens i on vas. Però bueno. No saben, i a vegades tampoc. Falta una mica el que deia en Jordi, que és aquesta cultura i aquesta coordinació i d'anar tots reunits, com deien abans, no? Però a vegades sembla que ens hem d'anar ficant entre tots. Sí, no se'ns traien en compte, no? Inclús a l'hora de, com dius tu, portes gent al territori, inclús a vegades en plenes hotels i això, i encara tot i així es costa. I a nivell d'administració també crec que ens hem deixat bastant desemparats, i no parlarem ja del Covid i això, perquè ens... Sí. Quina creus que ha de ser o no la sinergia entre una empresa com la vostra i les entitats locals? Bé, això que estaves dient tu, no? A vegades que les entitats públiques o locals entenguin realment quina és la nostra tasca, què és el que fem, què és el que portem al territori i els beneficis que ells en trauran, perquè a vegades entre privats, negocis, és més fàcil anar a un hotel i tinc aquest producte, podem fer packs, tu poses la nit, jo poso l'activitat, però després depèn de quina entitat pública costa precisament per ser empresa privada, que també ho puc arribar a entendre, però a vegades ells no entenen la nostra posició i, clar, ja no parlo de subvencions, que no sé per on ha sortit, però, clar, a nivell de disposar d'espais, nosaltres, doncs, per exemple, per escalar, ara hem fet va ser un rocòdrom nou, encara crec que no es pot utilitzar encara, o a Can Davano, i a vegades, doncs, clar, si fóssim, a més m'ho han dit, home, si fóssiu associació i club, us el deixaríem. Clar, estic fent funció d'associació o de club, jo porto mainada d'aquí del Ripollès, el que passa és que, com som empresa, no entrem dins aquest cercle i no tenim, a vegades, les facilitats o els drets que podria tenir com a associació i club i beneficiar-nos d'això. I aleshores has d'anar picant pedra tota la vida. Sí, amb això jo estic d'acord amb tu, que a més, nosaltres com a empresa no ens volen deixar a vegades coses com això, però llavors hi ha clubs que no són empresa però fan d'empresa també. Sí. Llavors vull dir que això també hauríeu de tenir una mica en compte, perquè aquí se solapen moltes coses i sempre acabem rebent una mica els privats, que tothom es pensa que són milionaris. Exacte. I a nivell d'esport crec que queda molt de picar pedra, perquè se'ns té bastant abandonats, no només empreses de guies, parlo en general, tots els que estem aquí. Ja has contestat tu l'associació de guies, si una associació de guies de muntanya és viable als Pirineus. Clar, associació de guies, entesa, clar, jo com a associació de guies, si l'entenem com pot ser una companyia de guies de Chamonix o a Crins o al Cerví, doncs no és viable. Primer, també a nivell orogràfic, el Pirineu és molt extens i no tenim punts neuràlgics, sí, hi ha Vall de Núria, o pot haver-hi Vallter o la Molina, però realment, així, en quant a muntanya, potser Benasc seria el més semblant, que ja és fora de Catalunya, però una associació, aquí, com bé ha dit abans en Jordi, no hi ha cultura, per exemple, amb això dels guies, tothom vas a França o a Itàlia o a molts països de l'arc alpí o nòrdics, i ells entenen que fitxar o contractar un guia és un punt al seu favor perquè saben que gaudiran, que no s'han de preocupar de gaires coses, que li faràs tot, que el portaràs, que li ensenyaràs no només la ruta, sinó que li explicaràs des de la cultura del lloc on està fins a flora, fauna, el que toqui. I aquí es va com una despesa el tema de portar un guia i aleshores doncs costa una miqueta tot.
Fins aquí serien les preguntes que et havien preparat. Si hi ha alguna cosa que vols afegir tu mateix o després... Suposo que ja anirà sortint. Anem a una altra noia, més a prop de Camprodon, d'Ogassa, la Clàudia, que també ens coneixem. De fet, ens hem treballat junts, no? Al final, quasi hauré treballat quasi tothom d'aquí. Les dues. La Clàudia Trems, que corredora de Trail Run, que es diu ara, no? Sí. I, bueno, ha estat la corredora més jove en córrer a l'OTMB 2021, no? I també novena posició el mateix any, era? Sí. El mateix any, novena posició a l'Ultra Trail, una de les curses més potents que hi ha de muntanya. I esportista també esquiadora, monitora d'esquí, o sigui, tot el que han parlat aquí em sembla que et ressona tot, no? I coneixes bastants sectors dels que hem parlat aquí, no? Sí, la veritat és que des de l'any passat tinc la sort de formar part de la selecció catalana d'esquí de muntanya i sí que coses que s'han anat xerrant aquí m'han vingut al cap, com que actualment la cantera de la selecció catalana d'esquí de muntanya està fora de Catalunya, que sona com raro, no? Perquè clar, és la selecció catalana i estan visquent a Font-romeu, sí que tenen les facilitats de tenir la universitat allà, els TAPs, i poder entrenar allà, no? Però és algo com que sona raro, que una selecció de Catalunya estigui fora de Catalunya, no? Llavors, crec que són punts que s'haurien de mirar de que tornessin cap a casa i de tenir-los aquí i poder-los formar dins del nostre territori, no? Perquè serà per muntanyes i serà per... Vull dir, crec que per entrenar esquí de muntanya jo sempre he entrenat a Vallter, excepte de l'any passat que no hi havia neu, era impossible entrenar allà, però bé, a Font-romeu tampoc és que sigui el millor lloc per entrenar. Llavors, són punts que crec que s'haurien de tornar cap a casa i poder això també ens faria créixer, no? I el 2026 tindrem la sort de ser olímpics i és algo que un esport olímpic que s'estigui formant la cantera fora del territori poder ens pot jugar en contra algunes coses. Home, durant 5 anys l'Esquí Club Camprodon va ser campió d'Espanya d'esquí de muntanya, vull dir que d'aquí hi ha nivell, hi ha muntanyes per entrenar i el que dius és supergreu. Jo em cargo les mans al cap, però seguim amb la pregunta. Clàudia, veient la teva trajectòria esportiva podríem dir que fa relativament pocs anys que et dediques a les curses de llarga distància, però en canvi el 2021 va ser la corredora més jove, l'Ultra Trail. Quins factors creus que han fet que estiguis a aquest nivell? Què és el que t'ha portat fins a aquest nivell i fins a poder fer aquests resultats que has fet? Jo vinc del món de l'equitació, que també aquí tenim relació. Vaig estar molts anys a l'Hípica de Llanars com a clienta i com a professora. I això ha estat el que a mi m'ha anat portant al territori i a conèixer muntanyes i a voler explorar més. El fet de viure aquí dalt, el fet de voler explorar més les muntanyes i començar-m'hi a passejar més va fer que jo sortís a caminar. Jo sortia a caminar, no sortia a córrer, vaig començar a córrer, quedava a l'última i el fet d'aquesta progressió suposo que és per com soc, que quan vull aconseguir alguna cosa, se'm fica alguna cosa al cap, ho fa, i el fet de tenir tant territori aquí per recórrer i poder entrenar tantes hores em va portar a fer curses de llarga distància molt al principi de la meva trajectòria esportiva i fins actualment, que a dia d'avui puc dir que soc de les poques dones a Espanya que em puc dedicar 100% a córrer, puc viure d'això. Soc arquitecta i treballo d'arquitecta perquè si no els dies es fan molt llargs, perquè entrenes al matí i tens 6 hores entre un entreno i l'altre i aprofito i treballo unes hores d'arquitecte, però el fet de viure aquí i tenir aquestes muntanyes jo crec que és una de les coses que m'ha fet tirar cap a la llarga distància, perquè si visqués a Barcelona i hagués d'entrenar per Collserola suposo que estaria corrent curta distància, perquè és un lloc... Jo quan estudiava a Barcelona poder va ser les temporades que més ràpid corria, però perquè és el que et dona on estàs visquent. En canvi, al viure aquí, al tenir aquestes muntanyes inacabables, acabes tirant a la llarga distància, que realment és el que m'agrada.
L'altra pregunta era bastant semblant, o sigui que en vez d'aquesta te'n faré una altra. Quins 3 punts o quines 3 coses ens pots aportar per poder millorar aquestes coses, com dius, per exemple, l'esquí de muntanya o gent que es digui, què canviaries a nivell de país que es pogués canviar i que si et sent algú que té poder per canviar, doncs pogués fer-ho? Bueno, jo crec que aquí a la comarca una de les pitjors coses que s'ha fet ha sigut deixar perdre l'Emmona, que era una cursa pues, realment, jo actualment encara quan vaig a córrer a l'Ultra del Montblanc, quan estem els dies abans amb atletes d'èlit d'arreu del món, coneixen l'Emmona, tot i que és una cursa que actualment ja no es fa. Llavors crec que és una de les coses més greus que s'ha fet, i més com està avui en dia el trail running, no? I la llarga distància, que està pujant exponencialment, s'estan ficant molts diners. Bueno, per mi era impensable jo viure d'això, i fa poder 3 anys era impensable que una noia de la meva edat estigués visquent d'això. Llavors, com veiem que estan anant les coses, Ultra Trail del Montblanc, que és un gegant, i poder no ens hi hem de reflectir, no? Perquè, bueno, han creat una empresa i ells viuen d'això. Però no hem d'anar tan lluny, vull dir, podem mirar curses a l'Aneto, curses que apleguen moltíssima gent, porten moltíssim negoci a la comarca i són coses que crec que no s'haurien de deixar perdre, perquè fer una cursa d'aquestes dimensions, sé el que costa organitzar-ho i tot, però fer una cursa d'aquestes dimensions vol dir omplir tota la comarca, no durant una setmana, sinó durant mesos, perquè la gent, vull dir, la persona que, potser el que guanya fa 20 hores, doncs la persona que en fa 40, aquesta persona vindrà 3 mesos abans aquí a entrenar amb la família i ja començarà a fer un gasto dins de la comarca. Jo que coneixo un pèl com va anar l'últim de l'Emmona a nivell de direcció, jo vaig parlar amb en Jordi Miguel, que havia estat el president dels que va muntar l'Emmona, i un dia parlant amb ell em deia que, clar, que ell va plegar perquè realment, o sigui, la pressió que tenia ell, la responsabilitat que es havia d'empassar tot a ell, i tot se li feia, clar, ja molt gros. Vull dir, perquè realment aquestes curses, bueno, com tot, la responsabilitat sempre és grossa amb una cursa d'esquí, si s'equivoca ja amb el Daixons o amb l'Emmona. Què és el que realment necessitaria? O sigui, més suport a nivell d'aquí. Bueno, jo crec que un dels errors que hi va haver, o que corre la veu que hi va haver, va ser que aquesta cursa la volien fer gent del poble i no volien que hi hagués una marca darrere. Llavors jo crec que això va ser un dels grans errors, perquè actualment totes les curses tenen una marca darrere i no ens ficarem a dir xifres, però el que és ja no el que cobra ara actualment Ultra Trail del Montblanc amb Hoka, sinó el que cobrava fa 5 anys en Colòmbia, eren unes xifres descomunals. Llavors, segurament a dia d'avui qualsevol marca estaria interessada en ser sponsor d'una cursa d'aquestes dimensions, amb el que és Emmona i el que dona Emmona. Llavors jo crec que un dels grans errors va ser no voler ficar una marca que portés els diners necessaris, i crec que, clar, la gent que hi havia en aquell moment organitzant la cursa, òbviament que no vivia de la cursa, però si no anem tan lluny, anem a Ultra Pirineu, el director David Prieto viu tot l'any del que cobra dels sponsors. És a dir, que ja no és el fet de voler fer negoci, però és el fet de si 4 mesos no has de treballar per poder estar per la cursa i tu pots organitzar, tu no deixaràs, o sigui, no deixaràs de menjar, perquè actualment es pot viure d'organitzar una cursa. Llavors hauria de professionalitzar-se i fer una empresa, potser millor, no? Com ja passa en moltes curses, perquè si no és complicat. Jo ho entenc també a nivell nou, poder de... Sí, exacte, o sigui, hi ha moltes curses que és una empresa i tot l'any treballen per aquesta cursa i poden viure, i ja no és aquest el fet, sinó que també crec que s'han d'aprofitar de gent com jo, a la comarca, que podem aportar molts contactes, fer entrar la cursa en algun circuit, com al seu dia va entrar Ultra Pirineu al circuit Spartan, que és un circuit que actualment té molts diners i estan pagant molt perquè es facin aquestes curses. Ja està.
Sembla que ja estava. Gràcies, Clàudia. I ara passem, ara posava Joana, però farem un altre noi i la Joana Tenques, sembla, que ets el visualista, que fas l'halterofilia, tu fas el cop de puny final a la taula, però no trenquis. Passem amb en Xavier Sanfrugencio, que és president del club de parapent Serra Cavallera de Sant Joan de les Abadeses. Jo no sabia que hi havia un club, sabia que volàveu uns quants, estàveu molt volats, uns quants d'allà a Sant Joan de les Abadeses, sí que us havia sortit d'allà, però no sabia que estàveu constituïts com a club. Que de fet el parapent sembla que no hi hagi gaire, però aquí hi ha certs postos també pioners, no? Des del Volandrau, jo recordo fa molts anys quan Navarro i dos nois, el metge i els altres van començar al Volandrau, i després va semblar que esperava molt i ha tornat a arrencar. Xavier, el parapent, com dèiem, sembla una mica oblidat, però aquest esport ja fa anys que funciona, hi ha postos que funcionen molt fort, no? I que creen negocis també importants. De quants anys estem parlant d'aquest esport a la comarca, creus tu, que et deia, aquest del Volandrau? Aviam, originàriament, potser aquí al Ripollès va ser el primer lloc on va haver-hi una escola de parapent, si no m'equivoco, que va ser per la banda de Queralbs, crec, però vull dir, amb l'Oriol dos Sants, ho coneixes, l'Oriol? Ens han trobat muntar ells, fa molts anys d'això, vull dir, jo no, ni jo volava aleshores. El que passa és que nosaltres, diguéssim, aquí a la comarca, que hi hagi gent que voli, sense estar organitzats, diguéssim, en club, vull dir, sí, pot ser que habitualment ja farà uns 20 anys, que és un lloc que és assidu, per lo que vol dir assidu en el parapent. El que passa que nosaltres el que practiquem és ja res dit del parapent, però nosaltres encara practiquem una modalitat, diguéssim, que és el hike and fly, que és caminar i volar. O sigui, les competicions habituals que hi ha de parapent són de velocitat, és a dir, surts d'un lloc, fas una competició seguint unes balises i has d'entrar a vol. Nosaltres el que fem són unes competicions i unes pràctiques, que és caminar i volar. És a dir, tu per enlairar-te has de pujar amb el teu equip a l'esquena. Llavors fas muntanya, puges a dalt, mires les condicions, surts a volar. Potser el dia no és molt bo, dona igual, busques un lloc per aterrar, plegues, tornes a caminar i vas fent un recorregut. Si fas dues disciplines en una. Exacte. I per això el que estem fent aquí a la comarca és des de fa 3 anys, aquest any ha sigut el tercer, el festival. Nosaltres li diem festival perquè ens agradaria que fos un festival, el que passa és que l'administració ens té molt acotats. Perquè feu cerveses al final, vols dir? Sí, això sí que ho fem. Jo preferiria potser que vingués més gent. I el que passa és que ens estem limitats a 50 persones. I vindríem més, podríem doblar-ho fàcilment, no, però podríem doblar. I aquestes 50 persones que venen, els que han vingut aquest any, la gran majoria eren gent que fa molt poc que volen, que tenen el títol, perquè si no, no els deixaríem, més que res per l'assegurança nostra i per aquests temes, però que venen de la muntanya de córrer, no venen d'altres esports aeris ni d'altres pràctiques, sinó que és gent que corre molt, que fa verticals i diu, hosti, estaria bé baixar volant. De fet, aquest és l'origen del parapent, és aquest, és pujar, des de francesos van dir, pugem a escalar i baixarem volant. El que va ser els equips d'aquella època, doncs, uns arribaven bé, uns no tant. I ara els fabricants fins i tot, ara estan mirant, estan invertint tots els fabricants de parapents en equips lleugers. I ara tu pots anar-te'n a competir amb un equip que pesa 6 quilos. I de normal que et pesi 14 o 15. És a dir, que tu puguis anar a fer practicar això. Llavors això fa que molta gent s'estigui animant perquè ja és un esport maquíssim el fet de volar sense competir. Jo, de fet, jo organitzo coses però jo no competeixo. Llavors ja és prou maco per si mateix que si a més arribes tu sol al lloc on t'has d'enlairar i has de superar un desnivell, encara que siguin 700 metres, dona igual, mirar les condicions, surts d'un lloc que no és habitual, no tens una mànega de vent, no és un lloc ja preparat, com pot ser els llocs on sí que es vola molt, com pot ser Àger, aquí mateix a Bellmunt, per exemple, a Sant Pere de Torelló, doncs encara tens aquest punt de plus de fet de fer dos esports, diguéssim, en un, de pujar caminant o més ràpid, o corrents, qui es pica, i després anar volant. Llavors fa això, fa 3 anys que fem això, fa 5 anys que està constituït el club, i el que passa que amb la Covid i això, doncs clar, vam haver des del 19 que el van constituir fins al 21 vam poder fer la inauguració. Una altra pregunta que tenia ja me l'ha respost, que sé quan feia que havíeu muntat això, però l'altra és que et voldria demanar és cap on creus, fins on creus que podeu arribar amb el parapent
amb què podeu ajudar amb tot aquest projecte i com podeu posar també el Ripollès o el Pirineu, però en aquest cas com que estem al Ripollès, el Ripollès una mica en el mapa de parapent, què creus que cap on heu d'anar i què necessitaríeu? El Ripollès és collonut pel Hike and Fly, o sigui, és de lo millor. I ho puc dir perquè no soc del Ripollès, vull dir que algú diria, hosti, mira, aquest tira... No, visc aquí des de fa gairebé 9 anys, però ho puc... De fet, vaig venir aquí per volar. La raó per la qual ja em vaig vindre a Ripollès era per poder practicar el parapent. I és dels millors jocs que hi ha, de tot el Pirineu, de fet, de tot el Pirineu català. No? Vull dir, sí que és dels millors. I llavors, clar, nosaltres no portem molta gent, estem limitats per la legislació, estem intentant per diferents bandes que això es canviï. Nosaltres, la llei ens prohibeix practicar l'esport d'entrada. Ens hem de demanar permís, no per competir. Per anar a un espai natural a volar, la teoria és que hem de demanar permís abans. Llavors, com a club sí que ho tenim demanat a les zones habituals, és a dir, Serra Cavallera i això, tenim un permís anual, que hem de renovar, fer paperassa, que no serveix per res, perquè no hi ha cap informe, que tinguin per poder determinar quants parapents han de volar i quants no, vull dir, són dades que més o menys són aleatòries per part seva i llavors nosaltres, diguéssim, no podem ser molts alhora, per dir-ho d'alguna manera, alhora en un lloc volant. Però sí que pot, la gent que ve a volar i la gent que vol en parapent, és molt àmplia. Hi ha el que ve amb la furgoneta i està i es fa i amb el fornet s'ho fa tot, i aquell que arriba a l'hora de dinar i el tio terra per fotre's un entrecot. Vull dir que sí que porten, alguns venen amb la família, hi ha parelles que tots dos volen i volen en biplaça o volen cadascú amb el seu parapent. Vull dir, sí que es pot generar un turisme molt petit, de gent que vol en parapent. Però el que sí que està clar és que hi ha pobles on es volen parapent i atrauen gent que, encara que sigui de pas, volen veure com la gent vol en parapent. És atractiu, és una cosa que nosaltres ens hem adonat, quan muntem alguna cosa i a terra tothom allà a l'estil de Sant Joan, si com l'últim dia que vam fer el festival eren 25 parapents a l'hora que estaven aterrant, que era una mica perillós, tot s'ha de dir, però bueno, es van trobar allà, clar, pujava gent i es feien fotos amb els xavals que estaven plegant. Vull dir que té un cert atractiu, no podem ser un revulsiu, no ho volem, perquè no es pot arribar a massificar tampoc en parapent res, perquè tampoc hi ha tanta gent que el practiqui, però és un esport que és agradable de veure, és gens invasiu, vull dir, no hi ha motor, no hi ha soroll, no tallem carreteres per fer curses, no hem de demanar, no destorbem massa, però creiem que per aquesta raó és positiu, perquè és atractiu de veure i molta gent de muntanya, això que deia, gent que corre, es pot interessar per això, perquè és un complement és un altre esport, és molt maco i el poden veure. Llavors, si donem visibilitat aquí fent coses, hem muntat la selecció catalana de Hike and Fly, l'hem muntat aquí a Ripollès. Llavors aquest és el primer any, la tindrem l'any que ve, també la portarem nosaltres com a club, la federació és qui ho financia i tot això, però ho portem nosaltres, i de fet vam anar per acabar-ho a la competició que va haver a Ceret i dels 10 primers, 9 eren de la selecció, vull dir, menys el quart, que era francès, tots els altres eren nostres. Tenim gent que ha participat a la competició més bèstia de Hike and Fly, que és la X-Alps d'aquest any, que és en Jordi Vilalta, que és d'aquí de Ripoll i és del club. I llavors hi ha una cursa que travessa el Pirineu, que surt des d'Hondarribia i aterra a Port de la Selva, i que, per exemple, es podria fer que aterrés a Núria. O sigui, hem d'aterrar, firmar, o si es fa que s'aterri a Núria, allà davant de l'hotel, hòstia, doncs tindràs molta gent que anirà a veure, voladors que voldran veure els millors del món que van a fer-ho. Bueno, sí que es poden fer coses, però ja et dic, nosaltres no podem fer molt, perquè som petits i som pocs i estem una mica a la vista dels forestals sempre. De bon rotllo, de bon rotllo, hi ha problemes, però se'ns veu molt. Gràcies, has contestat moltes que posaven aquí i molt de gust de conèixer, però no ens coneixia. Jo m'he jugat una vegada en parapent amb biplaça des de Tregorà fa molt de temps, amb l'Hortet, un dels primers de Camprodon que volava, un altre que em va enganyar com el Lluc. I tanquem amb la Joana Tubau. Qui és més jove de les dues? Qui és la més jove? Jo soc del juny. Ella. No, sí, tu. Tu? Quants anys tens? Però tenim la mateixa edat. 15, les dues. 15 anys, I et dic l'halterofília. Ho dic perquè em va sorprendre com... Bueno, és curiós, no? Perquè és un esport que... Bueno, que no coneixia que es practiqués... Vas començar a practicar aquí, això t'ho demano jo d'entrada? O aquí al Ripollès, hi ha algun lloc on es... Jo venia més del CrossFit i dintre la modalitat del CrossFit no és el mateix l'halterofília del CrossFit
però sí que tenen com una certa connexió, per dir-ho d'alguna manera, i bé, jo entrenava aquí a Ripoll i bueno, arrel d'això vaig conèixer l'halterofília i ho barrejava així una mica tot, però els clubs més així d'halterofília es concentra més cap a Barcelona, Girona, cap aquí no hi ha cap. Vale, perquè me pregunto, quanta gent sou que practica l'halterofília aquí al Ripollès? A part de tu, hi ha més gent o...? Bé, jo vaig començar-lo a practicar pràcticament sola perquè, com he dit abans, es concentra més cap allà a la zona del Maresme i tot això i que practiquin amb mi són un parell de companyes però no són pas. Vale, això no ho he dit, però la Joana ha fet podis a sub-15, a sub-17, de Catalunya i Espanya. Sí, molt bé. Sí, d'Espanya, sobretot, i el Messi Pujol, que ha fet resultats. Ah, i la Clàudia també, no? Molt bé. Què més t'anava a demanar? Potser no és un esport que es practica a l'exterior, perquè estem parlant ara molt de muntanya i tot això, però... Espera un moment. Però quines mancances i virtuts, bueno, el mateix que els altres, quines mancances o virtuts o què t'aporta estar al Pirineu per practicar això? O quins avantatges creus que tens? O si t'ha servit estar aquí per tenir aquests resultats? La veritat que l'halterofília és més així com has dit d'interior i aquí al Pirineu doncs les muntanyes i l'exterior tampoc és el que afecten en l'esport, però una de les desavantatges, per dir-ho així, més o menys, és poder la distància, perquè jo sí que puc entrenar aquí, però els que s'hi han dedicat més i són, per dir-ho d'alguna manera, més una mica experts que et poden ensenyar més per arribar més lluny, estan més lluny i la distància també afecta perquè jo entreno aquí però sí que m'he de desplaçar 1 o 2 dies a la setmana cap a Barcelona, Girona, Sabadell, etc. per poder entrenar amb una persona que té més experiència en aquest tema i que em pugui ensenyar més. O sigui, en el teu cas, el futur el veus més anar cap a fora que ha quedat aquí? M'estàs dient? Bueno, o sigui, sí que també podria... O sigui, l'esport aquest també podria practicar-se més cap aquí al Pirineu, però sí que al ser un esport que no es necessita tant la muntanya, doncs es van concentrar més cap a aquella zona d'allà, perquè tampoc afecta, no? Però si es pogués portar l'esport aquest cap aquí, que hi hagi més com diversitat esportiva per aquí als Pirineus i això, doncs també podria estar. Val, més o menys les preguntes que m'han posat eren aquestes. Alguna cosa que vulguis afegir? No. O un dubte que tinguis sobre el projecte que estem parlant? No. Molt bé. Doncs, bueno, les preguntes pactades vull dir, les que us heu preparat, més o menys són aquestes, i ara no sé si voleu creuar alguna cosa entre tots o aportar alguna cosa més, o fem un tancament conjunt tots, si podem deixar una mica més definit tot plegat aquí. O hi ha preguntes? O, bueno, hi ha sessió de preguntes, Laia? Res, li vull fer una pregunta al Xavi. Referent al parapent, vam tenir el plaer de també estar al municipi de Bagà i va venir el Moisés Gado, que és el president del Punxat, del parapent del Berguedà, i en aquest sentit explicàvem com una iniciativa que tenien ells del Hike and Fly també, amb un passaport. No sé si es podria realment fer una més sinergia entre vosaltres. Sí, no, conec perfectament el que fan els Punxats. De fet, nosaltres vam fer un mapa aerològic del Hike and Fly aquí del Ripollès, que és la continuació que ells van fer al Berguedà. És a dir, són les dues úniques comarques on qualsevol persona que vingui a volar aquí, en aquest mapa pot saber quines alçades ha d'agafar per anar d'un punt a un altre, les corrents, hi ha una explicació. Vull dir que estem molt al cas del que fan ells, alguns dels seus components estan a la selecció que apuntem nosaltres, i de fet són ells els que es frenen a vegades, perquè quan van fer aquest passaport, que és anar a la muntanya, vull dir, és com unes balises lliures al llarg de l'any. La gent les acompleix, llavors es queden registrats els tracks i llavors es valora. I està molt maco perquè tenen com un llibret de vol i tot això. I no van poder posar cap dels Ripollès, o sigui, van fer frontera.
I nosaltres els vam dir que no, que per què en devien... Vull dir, nosaltres tenim un club aquí, però no som amos de res. Llavors, qualsevol pot fer el que vulgui, sempre i quan, vull dir, si algun tema legislatiu sí que avisin per si de cas. Però sí, de fet, ells... Hi ha hagut algun problema que hi ha hagut amb dates, ells van muntar una competició que munten ells, que són els encordats al mateix temps que nosaltres fèiem el festival, per un tema que al final van demanar disculpes perquè la van canviar ells, però sí, estem en contacte. De fet, són les dues comarques que juntes són de lo millor per fer el hack and fly. Un dels vols típics de quan ja fa temps que voles és pots sortir del Puig d'Estela, anar a la Seu i tornar. Un parapet. Llavors, clar, pots sortir també del Pedraforca, pots sortir fins i tot de Berga, anar a la Serra del Cadí i vindre cap aquí. Vull dir, és una zona que les corrents i les condicions geològiques, aquestes dues comarques es fusionen i és fantàstic. I sí, a més els coneixem i ens coneixem força. D'acord, moltes gràcies. Aprofito ja que estic aquí sentada i li faré una altra pregunta a la Clàudia, que crec que és molt interessant el tema que has dit de la Federació d'Esquí de Muntanya, que es troba, que la seu la tenen a Font-romeu, i una pregunta així a l'aire, si creus que el fet que hi hagi INEF Pirineus a la seu podrà ser un punt d'inflexió respecte al que has explicat? Bueno, això, al seu dia, justament, la persona que està al capdavant d'INEF Pirineus és molt amiga meva, vull dir, competim juntes, que és la Sílvia Puigarnau. Llavors, el tema està en que sí, però sí que es podria fer perquè hi ha una universitat allà per estudiar. El problema és que s'han de desplaçar molt per entrenar. O sigui, no és com Font-romeu, que des de casa surten amb els esquís i entrenen i van caminant a estaps. A la Seu no tenen on entrenar gent d'esquí de muntanya, llavors una de les coses que queda poder més a prop és Tuixén o Andorra, llavors ja tornem a estar un altre cop a lo mateix i Tuixén per fer esquí de muntanya no... O sigui, per anar a fer tècnica en pla sí, però per res més. Hi ha alguna altra pregunta? Ric? Bueno, gràcies a tots també per la xerrada, les aportacions. Què creieu que té millor el Pirineu català o el Pirineu versus altres serralades, no? A vegades a mi que també m'agrada la muntanya i a vegades he anat a llocs que quasi no hem pogut fer res perquè les condicions meteorològiques pots trobar que estiguin una setmana en condicions molt nefastes, i en canvi és veritat que el Pirineu en aquest sentit gairebé són una garantia de que si vens a fer esport en podràs fer perquè difícilment pots trobar condicions meteorològiques que s'allarguin molt adverses, que s'allarguin molts dies. Una mica allò, quins avantatges tenim respecte a altres territoris, si n'hi veieu, que crec que també n'hi ha. Jo parlo per l'esquí alpí, tot i que practico bicicleta i esquí de muntanya, però professionalment estic amb l'esquí alpí. Quan la gent ha vingut aquí, gent de tot arreu del món, primer Barcelona és un reclam importantíssim, encara que a nosaltres ens sembli que no, però Barcelona atrau molt a la gent. El menjar, perquè com aquí no es menja enlloc, i després la gent és acollidora i això són els 3 punts que més valora la gent quan ha vingut aquí. Aquí parlo quan s'han fet copes del món d'esquí alpí aquí, al Pirineu. Jo afegiria el que diu en Jordi molt bé, però jo aquests dies treballant amb la gent belga, el que és realment acollonant que tenim aquí al Pirineu català sobretot, i ja no parlo del Ripollès perquè ja és el top, ho dic el top perquè a molt poca distància, com molt bé deia en Jordi, a 1 hora i pico tenim Barcelona, a 1 hora tenim Girona, i crec que és dels únics postos del món que pots esquiar al dematí, fer esquí de muntanya o esquí alpí, baixar a menjar-te una paella i banyat a la tarda. Vull dir, això a vegades no li fem cas, però el potencial que té és acollonant. És més, jo diria que el potencial que tenim és l'hòstia, vull dir, només amb una petita taula hem arribat a veure el que es pot arribar a fer, no al Pirineu, sinó també aquí al Ripollès, però jo seguiria aquest fil i tiraria cap a en Jordi, que deia que no ens ho creiem. No ens ho creiem perquè realment no està funcionant com hauria de funcionar. O sigui, falta una relació potent entre empresa privada i empresa pública, això és el primer, falta més bona comunicació i col·laboració, i quan dic això tampoc em refereixo directament, com deia el senyor Sus, a que et donin subvencions
ni calés, que no és això, sinó a vegades el sol fet de treballar conjuntament, apoyat a nivell de promoció, de facilitats, de tot. Perquè realment s'està passant un moment molt complicat a nivell d'empresa privada, està molt cardat l'assumpte, i el d'esport més. Com molt bé deia, estem en moments baixos, hem patit molt durant el Covid, se'ns va fer unes ajudes molt petites. Jo parlava amb aquests belgues avui i amb els francesos, i des del minut 1 se'ls va sostenir les empreses, no les de muntanya, totes, i aquí se'ns va fer unes ajudes que es deia, entre cometes, i encara estem patint això. Aquest any jo, per exemple, a Vallter 2000 hem fet una facturació, l'any passat, un 65 o un 70% menys, després de pocs dies d'un Covid. Vull dir, estem parlant de coses bèsties, de que hi ha gent que ens està tremolant les cames i no estem acabant d'arribar. Amb això hi hauria d'haver una mica més d'empatia també, perquè llavors els pocs que ens dediquem a fer aquestes coses, com dèiem, al final molta gent acaba o marxant fora o dedicant-se a una altra feina, però que deia, perquè al final ha de sortir tot, vull dir, s'ha de sustentar econòmicament. O sigui, tenim el territori, tenim les activitats, ho tenim tot, però falta una mica que ens coordinem amb totes aquestes coses i que fem els projectes conjunts. Jo sempre dic que, per exemple, a la Garrotxa, el turisme a Garrotxa funciona molt bé. És una taula conjunta de públic i privat i allà surten projectes molt dirigits. Aquí al Ripollès costa, a vegades ens hem perdut en debats tontos de si la Vall de Camprodon, si Baix Ripollès, si Vall de Ribes o la Vall del Riu Vermell, i ens van passant els dies, van passant els anys i no arrenquem projectes clars i potents, i crec que això, ara que hi ha l'Amadeu, que és del programa El Poble, si podem engegar alguna cosa una mica més sèria. I tiraria enrere i saltaria el que deia també en Jordi, o sigui, vas a França, Itàlia, als Alps, i la mainada a l'escola de petita, els que viuen a muntanya fan escalada, fan esquí, fan de tot. Aquí es fa l'esquí, però la resta d'activitats costa molt. Jo he presentat un projecte al doctor Robert fa molt de temps, que podria fer jo, podríem fer en col·laboració de tots, i a tots els col·legis, però costa molt que entrem. El que surt del futbol, del bàsquet i aquestes activitats, com ha dit molt ben Jordi, no ens les criem i s'ha perdut la cultura. Llavors, des de tots aquests sectors, tant educació com a nivell públic, de poder fer taules més conjuntes i més sèries, doncs crec que va per aquí una mica l'assumpte, perquè d'activitats en tenim l'espai, sempre repetim una mica el mateix, tenim de tot. Tenim ara jovent que està aquí apretant, que s'hi podria dedicar, es podria quedar a viure aquí, però possiblement no ho faci perquè no hi surtin les misses. I l'altre, que és supergreu, que no se'n recorda qui ho ha dit, l'ha dit en Jordi, a dia d'avui, si vols venir a treballar al Pirineu, ho tens claríssim. Perquè, primera, un pis a Camprodon, per allà a la Vall de Camprodon, un lloguer pot costar 700 o 800 euros. Amb un sou de 1.000 i pico, doncs ja m'explicareu com ha de viure una persona. O sigui que hi ha algun altre problema també que s'ha de mirar. O sigui que hi ha molta feina. I el que veig és que hi ha feina, però que clar, algú ho ha de començar a fer. Perquè si no, realment, a nivell laboral, el Ripollès, i ja crec que a nivell d'indústria, no sé, estem on estem, no? O com ho veieu? Els d'allà. Jo tinc una pregunta, també. Per qui? Per les noies de Can Davano. Us veieu en el futur seguint fent el vostre deport, no? I què feu? Especialitat, volia dir. Jo sí que m'hi veig, perquè la bicicleta jo crec que s'hi neix. També pots fer una altra cosa i passar a la bicicleta, però si t'agrada de veritat ho faràs, i jo vull dedicar-me a la bici. Jo, per gota que pugui, doncs també perquè si ja em costa amb la distància que hi ha d'aquí als Pirineus a cap allà baix, que és on s'hi practica més, i volia donar encara bo estic lluitant i viatjant-me, no desplaçant-me per entrenar i tot, i n'heu abandonat és perquè realment és una cosa que m'agrada i crec que sí. I que si no hi ha cap més pregunta, no hi ha res més, tancarem l'acte aquí. Donar moltes gràcies als ponents que han vingut, moltes gràcies a la gent que ha vingut a escoltar-ho, moltes gràcies a tots. Els que han filmat també, que ningú se'n recorda mai, estan treballant. I que aprofiti el sopar i que el vagi molt bé, i ja si d'aquí surt alguna iniciativa per començar a tirar projectes endavant. Laia?
Si el president o anul·leu vols tancar l'acte o això, tu mateix. Sobre aquí que tinc el micro. Bé, jo per tancar l'acte, com a president d'aquest Consell i representant també dels consellers que tenim, que són aquí l'Enric i en Lluc, ara ha marxat també, i la Dèlia, han sortit moltes coses. Aquí, amb una taula rodona, doncs, realment ha sigut impressionant i és de les maneres que poder es pot millorar, perquè és una manera d'expressar les coses i de moltes coses que poder des de les institucions, i si no estàs ben bé en aquell moment, doncs no te'n dones compte. Han sortit coses importants que jo he vist, doncs, facilitats en els estudis. No en tenim, els esportistes que us voleu dedicar a això. Sobretot també potenciar les noies en l'esport i en l'esport d'èlit. La relació que deia de Catalunya, que no tenim, que deia la Clàudia, doncs que tenim d'anar a Font-romeu, que institucionalment i històricament Font-romeu també ha sigut sempre un dels punts importants. El suport, que no heu dit, però jo us hi afegiria, el suport dels pares. Avui jo recordo quan amb en Jordi, ell és més jove que jo, però jo anava amb el seu pare allà dalt. Els nens de Camprodon, perquè parlo de Camprodon, tots anàvem a esquiar, tots fèiem cursets, tots hi anàvem, els pares apoyaven. Ara això ha baixat, molts pocs, es fa molt poca cosa. Els pares s'estimen més altres activitats, no creuen en les comarques ni creuen en les activitats de muntanya del Pirineu. Jo penso que això és un fet important. També el suport de les institucions, com és evident, les facilitats als esportistes per poder practicar. També heu parlat dels allotjaments, també és complicat avui dia. Els treballadors que tenim temporals, no solament això, sinó, jo parlo, per exemple, de les piscines, el tema dels socorristes, no hi ha allotjament enlloc, no costa molt, perquè és una comarca que s'ha encarit molt en aquest sentit. També les empreses que tenim, han de venir molta gent de fora, també la gent d'aquí potser no es creu prou que puguem treballar i es poden guanyar la vida amb empreses d'ofertes que hi ha aquí. Sobretot també aquest encaix que falta, que heu parlat també tots, de la part privada, de la part pública, que hi hauria d'haver-hi aquest encaix. Que l'esport porta negoci, perquè a les comarques també ens interessa, que hi ha molts esports, heu parlat tots de barranquisme, escalada, esquí, BTT, senderisme, guies de muntanya, trail runners, parapents, halterofília. Escolteu-me, és impressionant. La situació geogràfica, que també l'heu esmentat, que tenim, és importantíssima. Tenim ben a prop mar, muntanya, tenim unes muntanyes impressionants. Per tant, bé, jo només us puc dir que des del Consell, des d'aquí al Ripollès, que volem defensar en primer lloc el Ripollès, evidentment, i després els Pirineus en general. Vull dir que nosaltres també, i ho sabeu, que tampoc tenim masses marges d'actuació perquè estem molt limitats, però estic segur que tant jo mateix com els consellers hi aportarem tot el màxim que puguem perquè tot això que heu anat dient, si estés a les nostres mans, fer-hi el nostre gra de sorra. Per tant, acabo dient que moltes gràcies per aquestes taules, per haver-ho combinat en aquest Pirineu català 2030, concret del Ripollès, però extensible a tot el Pirineu, amb l'esquí, aquests campionats que deia en Jordi, que serien molt interessants. Hi ha moltes coses a fer. Per tant, agraïu-vos que hagi vingut aquí al Consell, que considerem que és un dels punts que podem tenir diàleg i podem tenir, si no respostes, com a mínim escoltar-vos, que això també és important, i tancaríem aquest acte, si us sembla bé, agraïm-vos la vostra presència i també a la vostra, senyor Pere Sus, també molt agraït. Per tant, gràcies, fins a la propera, i aviam si l'esport posem en el lloc que es mereix.